Bé, amb la dreta fem una rodoneta, un rondet, i dos quics. Quic, quic. Roc, estep, i una volta sencera acabada en hook. Volta, hook. Endavant amb esquerra. Pas, loc, pas, escalf. Ara rocs. Roc amb un quart. Roc darrere. Punta dreta, mitja volta. I ara un roc estep amb l'esquerra donant un quart de volta més. Roc i tornem al pes. Un bany a la dreta, però començant creuant cap esquerra per sobre. Creuem, obrim, darrere i obrim. Amb l'esquerra, creuem, punta, roc, step. Dreta, creuem, punta, roc i hook. Slide, un quart de juntem. Slide, puntes, donem mitja volta cap a l'esquerra. Dreta, baixem, esquerra, baixem, dreta, baixem, esquerra, baixem. Un jazz book amb la dreta. Jazz book, dos, tres, quatre. Un rock step estirant cap esquerra. Rock step, estona dreta, estona esquerra. Pes a l'esquerra per tornar a començar una altra vegada. Fem-ho als cabos. Comencem amb la dreta i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Hi ha un tac. Estrem a la quarta paret, a la paret davantera, o sigui, a la paret de les 12. Comencem a ball i fem la rodoneta, kick, kick, rock, step, volta, hook, pas, lock, pas. Aquí farem un escap per enllaçar-ho amb un bind a la dreta, un bind a l'esquerra que donarem mitja volta enrere i un bind a la dreta. Aquest és el tac, o sigui, són tres binds. D'acord? I llavors ja un resta. Estarem a la paret setena i quan acabem, comencem la paret i estem aquí que fem els dos slides, farem slide un quart, ajuntem, slide un altre quart, ajuntem, aquí tornarem a començar una altra vegada el bany. Ok? Anem a fer ara? Perdó. I quan acabem, que dic, siguem a l'última paret, estarem aquí que tornarem a fer els slides. Simplement farem el primer slide, i marcarem punta esquerra darrere. I aquí s'acaba el ball. Ara sí, fem una música. I rocs. When the time is right,
here to play.